Popular Poble Actiu, moció per normalitzar el català, la denominació de les vies urbanes a les plaques de carrer a l'Hospitalet de Llobregat. Bé, atès que a l'actualitat encara existeix un elevat nombre de plaques per a la senyalització dels carrers que no han estat substituïdes per plaques en llengua catalana i per tant no es compleix la llei 1/98 de 7 de gener de política lingüística, atès que l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat ha de garantir que qualsevol ciutadà pugui conèixer el nom del carrer o plaça on es troba mitjançant la corresponent placa normalitzada, atès que la imatge d'una ciutat també depèn d'aquests petits elements, atès que la ciutat de l'Hospitalet no pot seguir sent una anomalia en aquest aspecte en relació a la resta de municipis de Catalunya, atès que la situació del nomenclàtor actual representa una anomalia i que és indispensable la seva correcció per aconseguir la normalitat lingüística d'aquesta ciutat. Per tot això, presentem a l'Ajuntament, al ple de l'Ajuntament, l'adopció dels dos acords següents. El primer seria realitzar durant aquest mandat un estudi complet o inventari de les plaques que identifiquen el nom dels carrers i places de la ciutat, assenyalant aquelles que requereixen substitució per tal de normalitzar la rotulació de la denominació de les vies urbanes al català. I un segon acord per executar a partir d'aquest estudi o inventari durant el present mandat un pla d'actuació que garanteixi la substitució de plaques d'identificació dels carrers i places de la ciutat que faci complir la llei 1/98 del 7 de gener de política lingüística aplicant la catalanització de totes les plaques posant punt i final a aquesta anomalia històrica. És paradoxal per nosaltres que el grup municipal del Partit Popular faci esment en la seva anterior moció a la vigència dels drets lingüístics reconeguts per l'Estatut i probablement ara no donarà suport a la moció que presentem per normalitzar el català la denominació de les vies urbanes a les plaques de carrer a l'Hospitalet, que és precisament complir els drets lingüístics de l'Estatut. Quan els interessos s'aferren a ells anomenen l'imperi de la llei i quan no els interessa se n'obliden. Per altra banda, els agraïm que ens hagin recordat l'existència del vigent reglament per l'ús de la llengua catalana a l'Ajuntament de l'Hospitalet, que sent vigent també forma part d'aquest imperi de la llei del que parlaven. La llei 1/98 de política lingüística defineix els conceptes jurídics de llengua pròpia i de llengua oficial. Així, el concepte de llengua pròpia, aplicat a la catalana, obliga els poders públics i a les institucions de Catalunya a protegir-la, a usar-la de manera general i a promoure l'ús públic a tots els nivells. I té per objectius emparar, fomentar i normalitzar l'ús de la llengua catalana, fomentar l'ús del català a l'administració, l'ensenyament, els mitjans de comunicació social, les indústries culturals i el món socioeconòmic i assegurar l'extensió del coneixement de la llengua a tots els ciutadans i ciutadanes. Per una altra banda, el concepte de llengua oficial aplicat al català i al castellà garanteix als ciutadans i les ciutadanes els drets subjectius que són proclamats explícitament a aprendre les dues llengües i a poder usar-les lliurement en totes les seves activitats públiques i privades amb plena validesa i eficàcia jurídica. La llei de política lingüística, més enllà del caràcter oficial del català i del castellà, compromet a les institucions públiques a la promoció del coneixement i el foment de l'ús del català entre els ciutadans i les ciutadanes en tant que llengua pròpia de Catalunya. I en relació a la moció que ens ocupa, l'article 18.3 de l'esmentada llei de política lingüística estableix el següent: la determinació del nom de les vies urbanes i els nuclis de població de tota mena correspon als ajuntaments i la dels altres topònims de Catalunya corresponen al Govern de la Generalitat, incloses les vies interurbanes, sigui quina en sigui la dependència. Així mateix, volem fer esment d'un parell d'articles del reglament també per l'ús de la llengua catalana a l'Ajuntament, en concret els articles 26 i 27. Al 26.1, l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat ha de vetllar perquè tota la senyalització i la rotulació situada dintre del terme municipal sigui en català. I a l'article 27, que diu literalment la rotulació i la senyalització viària que depengui de l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat o que instal·lin les seves empreses adjudicatàries o concessionàries o qualsevol altra entitat en col·laboració amb l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat han de figurar en català. Gràcies. Des de la CUP Poble Actiu ens parlen de realitzar un estudi complet o inventari de les plaques de carrer que requereixen substitució. Això ja ho tenim fet. Jo li he expressat així
el senyor Jiménez aquest dematí. De fet, s'han realitzat 2 estudis, un el 2006 i un altre el 2011. Tenim una radiografia molt precisa de la realitat de cadascun dels carrers i coneixem les plaques que cal canviar. De fet, de les 2.700 plaques que tenim, només resten per canviar unes 600. I la raó de que anem canviant progressivament les plaques és una raó purament econòmica. Ja ho hem comentat, nosaltres no tenim cap problema amb això. Jo sí li he demanat al senyor Jiménez que flexibilitzi l'acord segon, perquè no tenim capacitat en aquests moments per poder canviar les 600 plaques en aquest mandat. Si això és així, nosaltres li votaríem a favor la moció, entre altres coses, perquè, com ja he comentat, hem fet els estudis, per tant, el compliment del primer acord de la moció ja està fet i sabem exactament el que cal fer. D'aquestes plaques, pensin que queden aproximadament aquestes 600, que són un 19%, i altres de noves que hem de col·locar en places, sobretot, que abans no existien, la Malvígia, la plaça de Tuzla o la plaça de Sant Joan. Bàsicament, les incidències de les plaques, quan vostè parla d'anomalies, nosaltres aquest concepte de l'anomalia jo no ho tinc tan clar, a mi em sembla que la història és coneguda i el que estem intentant fer és complir les normes d'una manera raonable i sense cap problema. Portem ja molt camí fet, no ens estem inventant res de nou. En tot cas, el tema del canvi requereix d'uns recursos econòmics que no en tenim. Hem fet diferents accions que ens han permès abaratir el cost, però en aquests moments aquest canvi massiu no baixa dels 100.000 euros i en aquest mandat no podrem destinar a aquesta qüestió. És aquesta purament la raó per la que li he demanat que flexibilitzés la qüestió. Per tant, en la moció nosaltres estem d'acord, si es flexibilitza el plaç d'aplicació, cap problema, votem a favor i continuarem una feina que es va començar a fer fa molts anys d'alguna manera normalitzar i adequar i adaptar les plaques dels carrers de tota la ciutat. Gràcies. Molt bé, gràcies. Senyor Jiménez. Sí, entenem i valorem la resposta del partit del govern. El que sí que ens agradaria que quedés clar és que els recursos existeixen. Després hi ha decisions polítiques. Aquest matí hem estat parlant de 144.000 euros que es destinarien al trasllat d'unes pistes de petanca al barri de Gran Via Sud, al nostre entendre, sense consens i, per tant, amb parts del barri, amb diferents parts en el barri, en conflicte. Per tant, hi havia una voluntat política de fer una despesa de més diners, 144.000 euros, sense cap llei al mig, i ara estem parlant d'una normativa de 1998, la normativa de política lingüística, que preveu aquest canvi. Estem al 2016. Nosaltres podem intentar flexibilitzar el tema del mandat, però sí que els demanaríem algun tipus de calendari, els demanaríem algun tipus de pla d'actuació que inclogui un calendari d'execució, perquè si no, llavors és com si no l'haguessin presentat i és el seu ritme. Llavors, per portar propostes a aquest ple i que simplement ens contestin que ja ho faran al seu ritme, el mateix que estàvem fent fins ara, llavors és que no cal ni que portem nosaltres les propostes. El que vull dir, el que volem expressar és no hi ha cap problema en flexibilitzar el tema del mandat, que sigui en aquest mandat, però amb algun tipus de pla d'actuació, amb un calendari d'execució, encara que sigui el que sigui, però algun, perquè si no és allà com pugui, quan puguem, i amb la nostra prioritat política cada any en el pressupost o cada 4 anys en cada mandat. I llavors anem a realitats concretes com la que hem viscut aquest matí, que hi ha diners per gastar-se en el trasllat d'unes pistes de petanca, 144.000 euros, i ara ens diuen que no hi ha 100.000 en tot un mandat, 3 anys queden de mandat, no hi ha 100.000 per gastar en canviar unes plaques que des del 98 s'haurien i s'han començat a canviar, però des del 98 encara no s'han canviat i queda no sé quin percentatge ha dit, 600 per canviar. Llavors, alguna proposta de calendari concret, alguna proposta o és simplement anirem canviant quan puguem? Entengueu, no és estricte, no som estrictes amb el tema d'un mandat, però alguna proposta de calendari, que si no... Mire,
jo li he dit aquest matí que almenys necessitaven 2 mandats. Vostè torna a insistir en el tema de la petanca i ens estan donant ganes de canviar el sentit de vot. De fet, votarem en contra de la moció. No, per una raó. Miri, vostè no parla més que de conflictes i per solucionar el conflicte el que cal és un diàleg. I vostè, davant d'un conflicte, el que fa és atiar el conflicte i més conflictes. Vostè està en desacord amb la petanca de Gran Via, ja ho sabem. Ja ha votat i jo li he explicat, i a més, durant aquesta sessió els he enviat a tots els grups polítics una relació de totes les accions que s'han fet a l'entorn, que les tenen en la seva bústia electrònica, de totes les accions que s'han fet a l'entorn de les pistes de petanca. Crec que hem intentat explicar quina era la posició i l'intent d'acord que hem fet amb els veïns, que vostè abans comentava si eren més o eren menys. Miri, hem intentat no entrar precisament ni en guerres de xifres, ni si són més o menys, tal. Jo no vull canviar de tema perquè no toca, però, escolti'm, li votem en contra, no pot mesclar la petanca amb les plaques del nomenclàtor i ja li hem dit quin és l'esperit de l'equip de govern, que continuarà treballant per canviar les 600 plaques a la mesura que tinguem pressupost per completar el canvi de les 600 plaques d'aquesta ciutat. Moltes gràcies. Sí, sí. Sí, señor. Disculpe, señor Cristian, pero como se diría que yo, ¿y qué hay de lo mío? Porque a mí no merece respuesta a lo que yo le he propuesto. ¿Qué hay de lo mío? Porque no me ha dicho nada. No merece respuesta. Porque es que si no, votaríamos de una manera u otra. Aún no hemos posicionado el voto esperando que usted diga algo. El senyor Jiménez, sembla que el senyor García li ha fet una... La pena es que si se han de cambiar las placas de las calles, se tenga en consideración que esté en los 2 idiomas. ¿Vale? En los 2 idiomas. No, habrá muchas que ya pongan plaza y todo eso. ¿Por qué? Las que toquen. Y además, si no, corren prisa. Poco a poco, como dice el señor Castro. Senyor García. Para aclararnos. A veure, el senyor García li ha fet una proposta que és que modifiqui vostè el seu criteri i que sigui d'aquesta manera les plaques noves. En tot cas... Però totes? Vull dir, clar, és que això afectaria a les 2.700 de la ciutat? És que no... Clar, si és només les 600, llavors hi hauria una anomalia. Bueno, en tot cas, a veure, en tot cas hi ha una... Jo crec que ha quedat molt clar els 2 articles que nosaltres defensem del reglament dur. Hi ha una moció presentada clarament amb un objectiu. Vostè ha fet ara una interpretació afegida y aprofitant, ¿no? ¿Pero qué me contesta? Que no, que se pone en catalán solo. Bueno, entonces votamos en contra. Molt bé. De totes maneres, malgrat que s'hagi votat en contra, no hagi sortit la moció, aquesta... A veure... Home, no sé, perquè no sé quants torns hem fet ja, eh? Em sembla que... Senyora secretària, jo m'he perdut. S'ha acabat els torns? Ho sento. Bueno, vostè ha fet servir 2 o 3 torns, crec, no? O no? Ah, no? Només hem fet un? Ah, perdó. Bueno, no sé. Bueno, senyor Cristian, miri, és igual, parli. D'acord, doncs vinga, segon torn, vinga, senyor Jiménez. No serà per temes i per qüestions. Facin vostès com a govern i com a partit majoritari d'aquest Ajuntament, facin vostès el que considerin. Vull dir, de veritat, em sembla molt infantil l'actitud, però molt infantil l'actitud de canviar el posicionament de vot perquè nosaltres els hi diguem, perquè nosaltres els hi demanem un calendari d'execució. Bueno, puc acabar perquè tinc 2 minuts, Tinc 2 minuts. Un calendari d'execució i els hi comparem una despesa econòmica amb una altra. Si els hi fa ràbia que els hi comparem una despesa econòmica amb una altra, doncs, escoltin, s'hi posen fulles. Vull dir, aquí hi ha 2 despeses econòmiques. Una n'hem parlat aquest matí i una n'hem parlat ara. Vostès diuen, en 4 anys no hi ha diners per gastar-los 100.000 euros amb això. És la seva prioritat política. Sí que hi ha diners per gastar en aquest mandat 144.000 en una altra cosa. És la seva prioritat.
Simplement hem comparat dos despeses econòmiques. Punt. Els hem dit que acceptàvem relaxar o flexibilitzar el segon acord. Inclús podíem treure el primer si ens refiem, sense haver vist res, ens refiem de l'estudi que ens diuen que està fet. Però el que no pot ser és que ens canviïn, que vostès diguin que canvien el sentit del vot i a sobre ens vulguin fer quedar a nosaltres com que nosaltres promovem el conflicte en aquest ple. Per favor. Vull dir, nosaltres hem presentat una proposta, hem acceptat la seva proposta de flexibilitzar que no sigui en aquest mandat només, l'hem acceptada, però li demanem que com a mínim ens digui un calendari d'execució. Seran 2 mandats? Doncs 2 mandats, parlem de 2 mandats. Vostès sabran el que fan. Si pren aquesta decisió com a reprimenda, però què es pensa, que som nens o què? Per reprimir-nos aquí al mig del ple. Doncs ara li canvio el sentit del vot. Però qui es pensen que són vostès per recriminar-nos enmig d'un ple i canviar-nos el sentit del vot com si fóssim nens? I per favor.